N'hi havia un micro. Molt bon any, encara que no comencem per les coses més agradables. No afegiré moltes coses perquè el Ferrer va fer un resum molt clar i molt potent també de que tenim de fe de que ara ens toca fer i encara una vegada més hem de lluitar en contra un estat que sempre està disposat a utilitzar tots els mitjans, fins i tot vida de ser humans, vull dir que no és res tampoc, doncs veiem quin és el nivell de lluita que tenim nosaltres de portar i quin és el nivell també d'actuacions que podrà fer l'estat espanyol. Crec que sí que necessitem una enquesta a nivell internacional, de fet pot ser que sí, el Jep té raó, pot ser fins i tot a l'ONU, no ho sé, però és veritat que es necessita que aquest lligam sigui fet entre la voluntat de l'estat espanyol de portar per judici al cas català i a Catalunya en general. I això és molt important perquè crec que això la gent encara, quan dic la gent, és a dir, fins i tot la gent a la Unió Europea, encara no ho han entès. Ara ens miraran com si fóssim complotistes, ok, ho hem d'assumir d'una banda, ho hem d'assumir d'una banda, però fins i tot hem de dir que pot ser que estem complotistes, però ara fa gairebé 15 anys que portem aquesta batalla. I cada vegada posen una escala més. I la que posen l'escala més és l'estat espanyol, són pas els catalans. Doncs lluitem.